Ara hi ha imatges per tot arreu, a tot el planeta i de tots els mitjans. Ahir s'acumulaven, hi ha hagut un plano on vèiem càmeres en aquesta penya barcelonista Aitana Bonmatí, però fa no tants anys era una mica més complicat parlar d'una jugadora tan jove. Però per nosaltres, evidentment, ha estat un referent des de fa molts anys. I avui, Jordi, hem fet aquest exercici de gratar l'arxiu i anar a buscar quan va ser la primera vegada, de quan data aquelles imatges de la primera Aitana Bonmatí a Canal Blau. I són aquestes. Formen part del Mundial de Costa Rica del 2014. Tenia 16 anys i aquestes són les primeres imatges que tenim a l'arxiu d'Eurosport d'aquell Mundial. Sí, sí, quan va anar amb aquest Mundial i va jugar... És sub-17, però ella tenia 16 anys només. Ella tenia 16 anys, és que ella era més petita, de fet, era una de les jugadores amb qui comptava, sobretot, aquí el tenim, Jorge Vilda. Imagina't, eh? Com roda el món, com passa el temps, i Jorge Vilda, que va ser una de les seves veladores. I l'any següent va seguir anant amb la selecció espanyola i aleshores sí, es va penjar la medalla d'or a l'Europeu d'Islàndia. Per tant, el 2014, primeres imatges... Però del 2015 són aquests primers planos en concret i en exclusiva que tenim a Canal Blau. Evidentment, qui l'entrevista és el Jordi Martí. I fixa't, al davant just de la penya barcelonista que avui du el seu nom. És increïble, eh? Com passa el temps, com passa tot plegat i que bé, doncs, Aitana Bonmatí que la puguem viure des de fa tant temps. I voleu recordar com parlava l'Aitana Bonmatí de 17 anys? Doncs era exactament així. Això és Made in Canal Blau, arxiu. Ja porto dos finals en un any i mig, dos anys. Una va ser la del Mundial l'any passat, que van perdre contra Japó, i també van perdre la de l'Europeu de l'any passat contra Alemanya, i bueno, ja tocava un or, que crec que ens ho mereixíem per tot el treball que portem fent durant aquests anys. El nostre objectiu era emportar-nos l'or, ja que des del primer moment vam veure que teníem equip per arribar-hi, i mira, ho hem aconseguit pas a pas. El que ens ha fet grans és que hem sigut un equip des del principi i final. I bueno, sempre hi ha 11 jugadores que juguen i les altres han d'esperar el seu torn i animar l'equip. Bueno, jo no m'ho creia, ja que com he dit abans mai he pogut guanyar una final d'aquest estil i bueno, estava desconcertada, molt il·lusionada i bueno, contentíssima, no sé, molt bé. 17 anys. Mai he pogut guanyar una final d'aquest estil. Clar, havia perdut en el Mundial, també havia tingut una experiència molt propera a l'èxit, però sense guanyar en l'Europeu, i ara ja ho té. Aitana Bonmatí, primera entrevista que es va fer a Canal Blau, que li va fer aquest home que tinc aquí al costat, que ja fa un munt d'anys que també està a la casa, i que, per cert, la van registrar el mateix tècnic, que és el Bernat Martino, que avui ha anat a gravar les imatges del nou mural, perquè vegis la de voltes que dona el planeta.